Bé, gràcies per venir. El meu nom és Josep Maria Bellmunt, soc membre de la plataforma Catalunya Diu Prou. Com sabeu, Catalunya Diu Prou és la plataforma que està impulsant el tema de sobirania fiscal, és a dir, fer el pagament dels impostos directament a l'Agència Tributària Catalana en lloc de fer-ho a l'espanyola. I en el decurs dels actes i xerrades que hem fet, i nosaltres mateixos, doncs, més enllà de les xifres que ja tots coneixem, hem tingut la inquietud i se'ns han fet moltes preguntes en relació a quin seria l'impacte real dels impostos que paguen els catalans, quin és aquest impacte en relació a l'estat espanyol, com serien aquests impostos si efectivament es creixin a Catalunya, quina seria la distribució d'aquests impostos, etc etc etc. Són preguntes normals quan es realitza una acció d'aquest tipus, i per això ens vam posar en contacte amb les persones que creiem que en sap més d'aquest país, per veure si ens podien ajudar, si ens podien fer un estudi en relació als impostos que paguen els catalans i com serien els impostos d'una Catalunya independent. Per això ens vam posar en contacte doncs, amb la doctora Núria Bosch, que és catedràtica d'Economia de l'Universitat de Barcelona, i també amb la doctora Marta Espasa, que és professora titular de la Universitat de Barcelona, la doctora Bosch, a més, forma part del Consell de Transició Nacional, i la doctora Espasa és membre del CAREC, el Consell Assessor de Govern Català. Crec que ells han fet un estudi molt seriós, molt rigorós, molt important, i que dona una visió nova a tota l'acció que estan fent. És per això que jo no tinc molt més que dir. Elles ara us presentaran aquest estudi, i després doncs, obrirem un torn de preguntes, en el qual també intervendrà el Daniel Laspre, que és el coordinador jurídic de Catalunya Diu Prou. Jo ho deixaria aquí. Ja. Jo diria que no és un estudi de 160 pàgines, sinó que serà un informe, el penjarem a la web de Catalunya Diu Prou, d'unes 30 pàgines o 40, per tant, un informe, sobre, doncs, hem titulat els impostos d'una Catalunya independent. Aquí donem dades de quins serien doncs, els tributs, la càrrega fiscal que tindria una Catalunya independent. Són dades doncs, que no es coneixen i que a vegades doncs, es fa difícil trobar-les perquè per doncs, donar aquestes dades s'han d'elaborar, s'han de treballar, es necessiten a vegades certs coneixements tècnics per poder saber com presentar-les i per tant aquest és el nostre treball que hem fet. El que hem fet doncs, és presentar una informació de forma intel·ligible perquè doncs, el públic pugui, els ciutadans de Catalunya puguin saber quina seria la fiscalitat d'una Catalunya independent. Bé, nosaltres ens hem dividit l'exposició. Jo presentaré més aspectes metodològics i algunes puntualitzacions que són essencials per poder després doncs, interpretar les xifres i llavors la professora Espasa doncs, parlarà més de les xifres en concret, de les dades. Bé, l'objectiu de l'estudi, per tant, és doble, podríem dir. Primer, com he dit abans, analitzar la capacitat de generar ingressos impositius que té l'economia catalana per la seva doncs, importància econòmica, pel seu PIB, té capacitat per generar ingressos impositius doncs, a un nivell per sobre la mitjana de l'estat espanyol actualment. És l'estat, és la comunitat autònoma que més aporta a les arques de l'estat, tant en termes relatius. Per tant, és una economia forta en aquest sentit, amb la seva potencialitat de generar ingressos impositius. I llavors, l'altre punt de l'informe és veure la recaptació d'impostos a Catalunya per administracions, tal com està actualment, i què implicaria doncs, que un estat, una Catalunya independent, hauria d'assumir. Com hauria de ser l'administració tributària d'aquest nou estat.
Bé, com he dit, entraré en aspectes metodològics i és important diferenciar entre els impostos generats a Catalunya i els impostos que actualment es recapten a Catalunya, ja sigui per l'agència estatal, ja sigui per l'agència tributària catalana o pels ajuntaments i diputacions que doncs, recapten impostos. Una cosa és la generació i l'altra la recaptació. Impostos generats són aquells que deriven, aquí veuen, que hem posat, dels fets imposables realitzats al territori català. Què vol dir els fets imposables? Doncs l'objecte de gravamen. Què gravem? De les rendes doncs, que generen a Catalunya, del consum que es fa a Catalunya, l'IVA doncs, grava el consum, l'impost de societats i l'impost de renda graven les rendes generades, no? Els beneficis generats. Per tant, hi ha un fet imposable, hi ha un objecte de gravamen que està localitzat a Catalunya. Ara, els impostos que recaptats veurem que són inferiors als impostos generats. El que realment doncs, les administracions tributàries radicades a Catalunya recapten és inferior. L'agència estatal doncs, recapta Catalunya i l'agència catalana. Però aquests impostos recaptats, si els assumem tots, veurem que és són inferiors als impostos generats. Per què? Doncs per dues causes ve aquesta diferència. Un és el que en diem l'efecte seu. Hi ha doncs, empreses que generen impostos a Catalunya perquè tenen la producció a Catalunya, però en canvi tenen el seu domicili fiscal en una altra comunitat autònoma, generalment a Madrid. Per tant, aquestes empreses generen impostos a Catalunya, però ingressen els diners a Madrid. Per tant, l'impost és recaptat per l'administració tributària de Madrid. En canvi, doncs, els impostos estan generats a Catalunya. Si Catalunya fos independent, aquests impostos serien del nou estat català. Per tant, els hem de comptabilitzar, els hem de tenir en compte. I llavors també hi pot haver una diferència entre el que en diem drets reconeguts i cobraments realitzats. La recaptació correspon als cobraments, però una altra cosa és el que l'administració té dret a exigir a un contribuent. Per exemple, ara hem pagat l'impost de renda i doncs, ens ha sortit una quota líquida a pagar de X. Però el podem pagar en dos terminis. Podem pagar doncs, ara el 60% i el novembre el 40%. Per tant, la recaptació només ara, si la comptabilitzem, correspondrà a aquest 60%. En queda un 40% pendent de pagar, però l'administració té un dret reconegut. O, per exemple, doncs, en els impostos locals també hem de pagar IBI, hem de pagar doncs, l'impost de circulació. En el moment que ens arriba el rebut i ens diu doncs, l'Ajuntament que hem de pagar tant per aquests impostos, l'Ajuntament té un dret reconegut, però el podem pagar o no, potser el paguem un altre any, amb recàrrec, però no el paguem al moment. Bé, doncs, la recaptació fa referència als cobraments, el que realment s'ha rebut. Els drets reconeguts és el que en diem liquidació, que l'administració doncs, diu, tinc dret a tenir aquests ingressos, però potser no els ha cobrat. Per tant, també, quan parlem de recaptació, parlem de cobraments, no de liquidació. Per tant, la liquidació sempre sol ser també més alta que els cobraments. Bé, els impostos generats, tal com els hem comptabilitzat, és el que fa referència als que tenen caràcter estatal, doncs d'acord a la mateixa metodologia que es fa servir quan es calcula la balança fiscal
amb el criteri del flux monetari, que és diferent a quan es calcula la balança fiscal pel criteri del flux del benefici. En el criteri del flux del benefici es comptabilitzen els impostos en el territori on se suporta la càrrega de l'impost. Per tant, hi pot haver una traslació. Això principalment té lloc en el consum, en l'IVA. Un IVA generat a Catalunya acaba suportant la càrrega, doncs, un ciutadà, per exemple, d'Andalusia, si compra un producte, doncs, generat a Catalunya. Per tant, el criteri del benefici busca qui suporta la càrrega i que hi pot haver aquesta traslació. En canvi, el del flux monetari el que fa és territorialitzar els impostos en el lloc on hi ha el fet imposable, que em referia abans, allà on es genera. Els impostos autonòmics els hem comptabilitzat d'acord a les liquidacions definitives que es fan quan es liquida el sistema de finançament autonòmic. Ahir ens van presentar les dades del 2011. Per tant, aquí se suposa que com que són impostos autonòmics no hi ha traslació, i llavors els impostos locals també d'acord a les liquidacions, que són drets reconeguts. En canvi, doncs, pel que fa als impostos recaptats, doncs és la recaptació de caixa que té l'Agència Estatal d'Administració Tributària pels impostos estatals, l'Agència Tributària de Catalunya pels impostos autonòmics i els cobraments realitzats, no liquidacions, pels impostos locals. Bé, altres qüestions, no s'han considerat els impostos de la Unió Europea, és a dir, la tarifa de tràfic exterior comuna, els impostos que hi ha sobre el sucre, la glucosa, tenen una importància recaptatòria molt poc rellevant, però són impostos doncs, que van a parar a la Unió Europea, encara que l'administració tributària espanyola es queda una part per cobrar-se la gestió, perquè la gestió sí que es fa doncs, per l'administració tributària espanyola. I tampoc hem considerat les taxes. Una cosa és un impost, l'altra cosa és una taxa. És a dir, la taxa és per la prestació d'un servei, i per tant la paga l'usuari. La paga l'usuari perquè utilitza un servei concret. En canvi, doncs, l'impost el paga sense una contraprestació immediata. En tot cas, doncs, la contraprestació va doncs, en forma dels serveis públics generals i depèn doncs, que els utilitzis més o menys que podràs recuperar el que has pagat. És a dir, doncs, si vas a la sanitat privada no recuperaràs la part dels teus impostos que serveix per finançar la sanitat pública o el mateix en el cas de l'ensenyament. Per tant, no hi hem posat taxes. Bé, i aquí doncs, hi ha unes primeres xifres. Aquí veiem doncs, en dues columnes. Una són els impostos generats a Catalunya, són dades del 2010, perquè doncs, són les que podem tenir amb més rigor. I després doncs una columna d'impostos generats i una columna d'impostos recaptats. Com veiem, hi ha un desfase, els impostos generats, com deia, són superiors als impostos recaptats. Per tant, doncs, si Catalunya fos independent, no tindria 60.000, sinó que tindria els 68.000. Per tant, si només ara comptabilitzem aquests, els que recapten les administracions tributàries situades a Catalunya, ho subestimaríem. Això doncs, representa aproximadament els impostos generats un 33% del PIB, que seria la pressió fiscal que suportem els catalans. Després la professora Espasa parlarà de la pressió fiscal, que veurem que per raons èquics que explicarem se situa per sota la mitjana de la Unió Europea. Bé, i també ja amb això acabaré, una altra qüestió important per
doncs, entendre les xifres que presentem és tenir en compte qui té la gestió dels impostos que actualment doncs, es paguen a Catalunya, que la pot tenir doncs, l'administració tributària estatal, la catalana o els ajuntaments, però el rendiment d'aquests impostos no necessàriament ha de correspondre a qui en té la gestió. Aquí em limitaré a parlar dels impostos estatals i doncs, veure com això es reparteix entre el govern de l'Estat i la comunitat autònoma. De fet, els impostos locals no tenen més secret, els impostos locals doncs, tenen la gestió l'administració local, si no ho fan els ajuntaments, alguns ajuntaments ho cedeixen a la Diputació, per tant ho fa també un ens local com és la Diputació, per tant aquí la gestió està descentralitzada. Però en el cas dels impostos estatals doncs ens trobem en què hi ha impostos estatals que el rendiment de l'impost està cedit al 100% a la Generalitat, com per exemple els que tenim aquí, patrimoni, successions i donacions, transmissions patrimonials, actes jurídics documentats, l'impost sobre mitjans, determinats mitjans de transport, el que abans se'n deia l'impost de matriculació, després el que es grava les vendes minoristes d'hidrocarburs i l'impost sobre l'electricitat. Aquests impostos són estatals, però el rendiment va íntegrament a la Generalitat. Ara bé, qui en fa la gestió? Doncs veiem que patrimoni, successions, transmissions patrimonials, actes jurídics documentats, ho fa l'Agència Tributària de Catalunya. Però, en canvi, els altres tres que resten ho fa l'administració estatal d'administració tributària, ho fa l'Estat, encara que la Generalitat disfruti el 100% del rendiment. Per tant, l'Estat ha de fer transferències a la Generalitat sobre doncs, la recaptació que va fent. I això es fa doncs, amb unes bestretes que es fan periòdicament. En aquest quadre també tenim la capacitat normativa que té la Generalitat sobre aquests impostos. En aquests impostos cedits totalment, doncs, la Generalitat té capacitat normativa dintre uns límits, amb tots pot fer alguna cosa, menys, com en veiem, en l'impost sobre electricitat, que no té cap tipus de capacitat normativa. Bé, i llavors tenim els impostos cedits parcialment, en què doncs, tenim l'impost de renda, l'IVA i els impostos especials, en què la Generalitat en l'IRPF, en l'IVA, participen el 50%, els impostos especials el 58%, però són impostos gestionats per l'administració tributària. En l'impost de renda tenim certa capacitat normativa que l'hem exercida, sabem doncs, que tenim un tipus més alt que molts territoris de l'Estat i en canvi en l'IVA i els impostos especials no tenim cap tipus de capacitat normativa. Bé, això dona, diríem, explica el gràfic que tenim ara en la pantalla. La primera columna diu com es reparteixen el rendiment dels impostos, és a dir, quina administració gaudeix del rendiment. Per tant, l'administració, la part blava és l'administració de l'Estat, la part vermellosa de la Generalitat i la verda dels governs locals. Per tant, en la primera columna veiem que dels impostos que generen a Catalunya, un 43% se'ls queda a l'Estat, en gaudeix l'Estat del seu rendiment, un 46% la Generalitat i el 10% va als ajuntaments. Una altra qüestió és qui té capacitat normativa sobre aquests impostos. Llavors ja veiem que el marge de la Generalitat disminueix, és a dir, de fet, doncs, dels impostos que es generen a Catalunya,
el 63% són impostos en què la capacitat normativa correspon a l'Estat. La Generalitat només té capacitat normativa, pot variar qüestions dels impostos, el tipus impositiu o posar una exempció, etc., d'un 27%. I el cas dels governs locals es queden igual, perquè sí que els governs locals tenen capacitat normativa sobre tots els impostos. Per tant, ja veiem que l'autonomia tributària de la Generalitat s'ha reduït. Podia gaudir del 46% dels impostos que generen a Catalunya, però només té capacitat normativa sobre el 27%. I l'altra qüestió és qui els gestiona, aquests impostos. Doncs bé, dels impostos generats a Catalunya, el 85% els gestiona l'Estat. La Generalitat només gestiona un 4,6%. I doncs, els governs locals gestionen tots els seus impostos. Per tant, aquí veiem la capacitat d'autonomia tributària que té la Generalitat, que és molt poca. Si bé pot gaudir del rendiment d'una part substancial dels impostos que generen a Catalunya, pot decidir ja molt menys sobre aquests impostos, sobre molts d'ells no pot decidir res, de fet és una transferència, tenim el 50% de rendiment de l'IVA, però no podem decidir res sobre l'IVA, i el que fa l'Estat doncs és anar-nos fent transferències a càrrec d'un impost que és l'IVA. I després, l'hora de gestionar-los, encara la nostra capacitat tributària és més reduïda, només podem gestionar al voltant del 5% dels impostos generats a Catalunya. Per tant, aquí es veu la dependència financera que té l'Estat, que té la Generalitat actualment de l'Estat. Perquè què vol dir? Doncs que com que els impostos els gestiona l'administració tributària espanyola, doncs s'ha de refiar la Generalitat de les transferències que li va fent l'Estat. I aquí doncs, és la gran dependència financera que tenim i què és el que canviaria doncs, si ens tinguéssim una agenda pròpia i poguéssim doncs, administrar tots els nostres impostos. Bé, ara continuarà doncs, la professora Espasa amb més xifres. Recaptació real per l'Agència Estatal de l'Administració Tributària i l'Agència de Catalunya, l'Agència Tributària de Catalunya, veiem que del conjunt d'aquests impostos el 94% són recaptats per l'Agència Estatal i només un 6% per l'Agència de Catalunya. Si analitzem per figures, el que veiem és que l'IRPF, l'impost sobre la renda, és l'impost que té major recaptació a Catalunya. Com ha comentat la Núria, l'IRPF és un impost que, malgrat la Generalitat pugui gaudir d'un percentatge, d'un rendiment del 50%, tota la gestió i la recaptació la fa l'Agència Estatal de l'Administració Tributària. Val? Doncs aquest, l'any 2012, està al voltant dels 14.000 milions d'euros. Aquí podem veure també l'evolució, que és l'evolució seguida per l'impost i que, bé, després veurem amb un gràfic, el que demostra és quina ha sigut la seva evolució en funció del cicle econòmic. Les etapes de creixement econòmic doncs, han estat de creixement de la recaptació i a les etapes de recessió doncs, ha sigut un impost que ha anat reduint. Si bé en els últims anys, com podem veure, el 2011 i el 2012, degut a l'augment dels tipus impositius que ha fixat tant el govern de l'Estat com de la Generalitat, doncs, ha augmentat una mica aquest impost. Cal veure aquí que l'any de més recaptació és l'any 2007, just abans de la crisi. A Catalunya, l'Agència Estatal de l'Administració Tributària va recaptar per aquests grans impostos uns 40.000 milions d'euros. Actualment, a l'any 2012, l'últim any sencer que es disposa les dades, doncs estem amb 31.500 milions, fruit, repeteixo, de la crisi econòmica, i s'ha recuperat una mica, com podem veure, l'any de pitjor recaptació va ser el 2009 per les mesures d'augments de tipus impositius.
El segon impost és l'IVA. L'IVA també és un dels impostos que genera més recaptació a Catalunya, val? I actualment està al voltant dels 12.000 milions d'euros, i també en els últims anys ha augmentat lleugerament degut bàsicament a l'augment dels tipus impositius, perquè les bases imposables, és a dir, la despesa sotmesa a IVA, s'ha reduït. Al igual que també ha passat amb l'impost sobre la renda, han augmentat tipus però han disminuït tots els components que formen part de la base imposable de l'impost. Els rendiments del treball, perquè s'ha reduït els salaris i perquè hi ha hagut una destrucció massiva de llocs de treball, i això òbviament redueix el rendiment del treball. Els rendiments del capital, perquè hi ha hagut restriccions a la distribució dels dividends i de lloguers, etc., i també amb les variacions de patrimonials, i per tant, doncs, tot el que és bases imposables s'han reduït fruit de la crisi econòmica. I en alguns casos, en aquests últims anys, degut a un augment molt fort dels tipus impositius, doncs, han aconseguit augmentar lleugerament aquesta recaptació. L'impost de societats, com podem veure, l'any 2007 recaptava 9.000 milions d'euros a Catalunya i actualment ha recaptat uns 4.500 milions al 2012. La baixada de l'impost de societats és molt important degut bàsicament a la destrucció d'empreses i a la reducció dels beneficis empresarials. Val a dir que el 2012, en relació al 2011, hi ha hagut un cert repuntament d'aquest impost, però ha sigut més per una artilugi comptable, perquè han augmentat els pagaments fraccionats de l'impost, però això no vol dir que quan es liquidi l'impost la recaptació corresponent no hagi disminuït. És com si ara fan pagar un percentatge més elevat del futur impost sobre societats. Bé, com veien abans, els impostos que recapta l'Agència Estatal Espanyola a Catalunya se situen al voltant dels 30.000 milions d'euros. Actualment, l'Agència Tributària de Catalunya està gestionant, no arriba als 2.000 milions d'euros. Per l'any 2012, uns 1.890 milions. La diferència, ja ho veiem abans amb aquells altres gràfics, és molt, molt, molt important. En aquest cas, els impostos més rellevants per l'any 2012 són l'impost sobre transmissions patrimonials i juntament amb actes jurídics documentats, però també la crisi econòmica ha fet que tingués una tendència baixista molt important. I els impostos directes que gestiona l'Agència Tributària de Catalunya, doncs, han patit també les mesures legislatives que ha aplicat el govern de la Generalitat. I, per exemple, doncs, si comparen l'any 2010 respecte al 2011, l'impost sobre successions i donacions ha caigut pràcticament a la meitat degut a la reforma de l'impost, que va reduir moltíssim el nombre de subjectes passius sotmesos a aquest impost. I en patrimoni, l'any 2012 ha passat una mica a la inversa. Si veuen el quadre, doncs el 2008 estàvem recaptant al voltant d'uns 550 milions. Com que el govern estatal va decidir ficar una exempció altíssima, doncs pràcticament va desaparèixer aquest impost, tot i que després a les comunitats autònomes les va compensar via transferències, i el 2012 aquest impost s'ha tornat a reincorporar i ha generat al voltant d'uns 300 milions d'euros. Aquí tenen l'evolució amb un gràfic del que serien els ingressos recaptats per l'Administració Estatal Tributària a Catalunya, i es pot comprovar que el màxim és l'any 2007, any de màxim creixement econòmic. A partir d'allí s'inicia una tendència a la baixa important fins a l'any 2009, i a partir de l'any 2009, amb les mesures d'austeritat aplicades a la part dels impostos, que vol dir augmentar tipus impositius i eliminar deduccions, doncs s'ha pogut mantenir al voltant dels 30.000 milions d'euros. Aquí, en aquesta gràfica, el que tenen és el pes que representen els impostos estatals, impostos que recapta l'Administració Estatal a Catalunya en relació al que recapta el conjunt de comunitats autònomes.
i es constata que Catalunya és procíclica, és a dir, en els anys de creixement econòmic, el pes que aporta Catalunya sobre dels impostos a Catalunya és més elevat que no en els anys de recessió. Però es situa sempre, tot i que el gràfic sembla que sigui, hi hagi moltes diferències, estem entre parlant d'entre un 21,6% a un 19,6%, que és el que hi ha al 2012. I aquí tenen l'evolució de les principals grans impostos. Renda és la línia blava i, com veuen, doncs, té l'evolució favorable fins a l'any de la crisi, fins al 2007, i després es va baixant. El segon impost és l'IVA, que és la línia groga, que durant uns anys, els anys de creixement, això ha passat a Catalunya i també a Espanya, es va situar per davant de l'impost sobre la renda. Això es diu també perquè l'impost sobre la renda, aquests anys de creixement econòmic, doncs els governs que hi havia van reduir els tipus impositius. És quan s'instaura l'impost dual, que els rendiments del capital i els guanys de capital tributen, deixen de tributar a la tarifa general progressiva i passen a tributar de manera proporcional amb un tipus únic. Val? I per tant va agafant més potencial recaptatori l'IVA i no renda. Però l'IVA és més procíclic i, com poden comprovar, l'any 2009 té una baixada molt forta que es torna a recuperar en aquests últims anys pels augments successius dels tipus impositius. Societats també és un impost molt procíclic. A partir de l'any 2007 cau en picat. A Catalunya, ja ho hem dit abans, ha passat dels 9.000 milions als 4.500 actuals. Mentre que la línia vermella, que és la de sota, és més estable perquè també és més reduït a la seva capacitat recaptatòria, són els ingressos pels impostos especials, bàsicament hidrocarburs, tabac i alcohol. Una curiositat, vam dir, bueno, i si analitzem la recaptació per mesos, hi pot haver diferències o no, i aquí tenen amb línia blava la recaptació per mesos de l'any 2011 i en vermell la recaptació mensual per l'any 2012. I es constata, doncs, evidentment, aquestes puntes que són les puntes de les declaracions trimestrals dels diferents ingressos. Per tant, la recaptació no és estable durant al llarg de l'any fiscal, de l'any natural, sinó que té certes oscil·lacions degut, òbviament, a les declaracions trimestrals dels diferents impostos. I ja per acabar, només situar la pressió fiscal de Catalunya en relació a la del conjunt de països de la Unió Europea abans i després de la crisi i suposant que Catalunya pogués recaptar, fos un estat independent i, per tant, es pogués quedar amb tots els ingressos no recaptats, sinó generats. Val? Aquests gràfics ja són gràfics que els havíem treballat en un altre estudi, però que creiem que així podia complementar el que presentem avui. El que veiem és que Catalunya, abans de la crisi, doncs, tenia una pressió fiscal del voltant del 38%, per sota de la mitjana europea, que estava al voltant del 41%. Però amb la crisi, igual que ha passat en el cas espanyol, ens hem anat més a la cua. Ja el 2009 les dades són del 31%. La raó d'aquesta davallada és bàsicament la crisi econòmica i, com sempre, i de manera estructural, això ja no és de la crisi, sinó és per un tema més estructural, del frau fiscal, que, com saben, doncs, a Espanya i a Catalunya se situa al voltant del 19% del PIB. Val? Bé, doncs per acabar i com a conclusions, grans conclusions, el que podem dir és que Catalunya té molt poca capacitat de gestió sobre els impostos que es generen i que es recapten a Catalunya. La Generalitat actualment només disposa del voltant del 6% de recaptació, només recapta el 6% dels impostos que es recapten a Catalunya. I, òbviament, un pilar bàsic de l'estat propi ha de ser l'agència tributària, amb la qual cosa és important avançar en aquesta línia de poder recaptar una major part dels impostos que es recapten a Catalunya. En tercer lloc, a l'any 2010, que són les últimes dades que hem pogut treballar, Catalunya recapta, hem vist, al voltant del 19,5% dels impostos estatals, però té un dèficit fiscal molt elevat. I això és degut a que recapta o genera el 19,5% dels ingressos generats a Catalunya
i només rep el 14% de la despesa de l'Estat. Per tant, aquesta diferència de percentatges és el que explica, com ja hem dit moltes vegades, el dèficit fiscal que pateix Catalunya. I ja només per acabar, dir que la feina que fa la plataforma Catalunya Diu Prou en relació a la sobirania fiscal i a fer que els ciutadans catalans vagin a liquidar els seus impostos a l'administració tributària catalana és un bon pas, és un camí a seguir, perquè ja veiem que un dels pilars fonamentals del nou estat ha de ser l'administració tributària, i si aquesta administració no ha de d'alguna manera augmentar molt més tots els recursos que està actualment gestionant, que ja hem vist que són molt pocs. Per tant, des d'aquest punt de vista creiem que la feina que fa Catalunya Diu Prou és una feina encoratjadora i que s'hauria d'extendre per poder d'alguna manera incentivar a que l'Agència Tributària de Catalunya cada vegada pugui anar gestionant més els impostos que paguem els ciutadans catalans. Moltes gràcies. Obrirem el torn de preguntes. Bé, a veure, l'Estatut preveu el que es diu la finestreta única, que vol dir doncs, que el contribuent pot presentar qualsevol impost a qualsevol administració tributària, sigui l'impost estatal o autonòmic, i llavors l'Estatut preveu l'establiment del Consorci d'Administració Tributària. De fet, doncs, el que diu l'Estatut és que els impostos estatals es gestionaran a través d'un consorci, en el que doncs, aquest consorci hi estigui representada l'administració estatal i la catalana. A veure, el que s'ha aconseguit és molt poc, diríem, de tot això que diu l'Estatut. La finestreta única jo crec que sí, que s'ha avançat en aquest sentit, però lògicament el consorci no. El consorci, per el que jo conec, doncs es va fracassar les converses ja amb l'antic govern que hi havia, i crec que amb aquest nou doncs, no estic al corrent, però no em consta doncs, que sigui una qüestió que s'estableixi de forma immediata. Per què no s'ha avançat? Doncs perquè l'administració de l'Estat s'ha negat a fer un consorci com Déu mana, és a dir, doncs, el que volia l'administració de l'Estat era tenir una presència de l'administració tributària catalana testimonial, però no un consorci en què doncs, realment tingués capacitat decisòria també la Generalitat. Per tant, jo crec que l'Estatut doncs, sí que feia un avenç en aquest sentit, en poder doncs, l'administració tributària catalana participar més en la gestió tributària, però fins al moment crec que doncs, no s'ha pogut avançar substancialment. Bé, jo crec que hi pot haver diverses raons. Una és perquè l'impost sobre la renda és progressiu i llavors, clar, en èpoques de crisi que els salaris han baixat i s'han destruït salaris, doncs clar, baixa molt la recaptació i en termes de PIB al PIB és més constant. Per tant, és evident que l'efecte crisi ha influït. I l'altre, l'efecte frau fiscal també ha augmentat. És a dir, en èpoques de crisi doncs els petits fraus fiscals també són. I d'alguns altres també l'efecte podria ser l'efecte deslocalització, però la deslocalització és més per l'impost de societats que no per l'IRPF, perquè l'IRPF tributen els petits empresaris, que aquests difícilment es deslocalitzen en altres països. En canvi, l'impost de societats ja ho hem vist, que hi ha hagut empreses grans que se n'han anat a altres països, no només per motius fiscals, sinó per tota una sèrie de... I això també pot explicar en part aquesta baixada. I després la Unió Europea sempre ens diu que tenim una pressió fiscal baixa en relació a la resta de països pels impostos sobre el consum. I especialment a l'IVA, per això és una de les justificacions que s'ha agafat el govern central per anar augmentant
els tipus impositius. Actualment amb el 21% ja estem molt propers a el que seria la mitjana europea, i ens queda, i aquest crec que pot ser encara un recorregut, pot tenir un cert recorregut, els impostos sobre especials, hidrocarburs i tabac i alcohol. Aquests són encara els que crec que poden tenir un cert recorregut, perquè si ens fixem en com el nivell d'aquests impostos a la Unió Europea, estem molt per sota, i les recomanacions que fa la Comissió és que augmentem la imposició sobre el consum. No, jo voldria afegir només que una cosa és la pressió fiscal i l'altra són els tipus impositius, no? Perquè estem veient que tenim una pressió fiscal molt per sota la mitjana, però en canvi tenim uns tipus impositius alts. Això ho explica, doncs, tots els factors que ara comentava la Marta, no? I molt el frau. Clar, tenim a Catalunya un impost de renda amb el 56% del tipus marginal, però en canvi, doncs, si ens comparem amb Europa, no tenim una pressió fiscal excessiva. Bé, doncs perquè, diríem, hi ha uns senyors que no paguen, no? I per tant n'hi ha uns que paguen bastant. Sí, i una part del frau fiscal és degut al sistema de control que té l'administració estatal tributària, que controla molt els que estan dins del sistema, però no controla gens els que no estan fora del sistema. Per tant, els que estem a dins del sistema estem molt controlats, i de fet també l'augment de recaptació a Catalunya i a Espanya, però a Catalunya també, de la recaptació per als impostos, renda, societats i IVA, en part es deu perquè els últims anys hi ha hagut una forta política activa de control per part de l'agència tributària que ha fet aflorar. Tot i amb això, ha fet aflorar els que estan al sistema. Els que no estan al sistema, doncs, continuen evadint impostos. A veure, vostè parla, doncs, de que la independència porti una deslocalització d'empreses, no? Entenc. Bé, això, doncs, són conjuntures. Jo penso, doncs, que pel moment no sembla, doncs, que el procés polític en què està immers Catalunya actualment desincentivi la inversió. Tot el contrari, les últimes dades d'inversió estrangera a Catalunya, doncs, s'han incrementat, hi han bones dades, i moltes empreses multinacionals tenen projectes en el futur, doncs, per ampliar la seva inversió a Catalunya. Per tant, diríem, si ens hem de fixar amb les últimes dades sobre inversió d'empreses multinacionals i estrangeres a Catalunya, no sembla, doncs, que ja la situació política actual de Catalunya porti aquesta deslocalització. Per tant, jo penso, doncs, que una Catalunya independent podria generar aquests recursos. Sí, no, i a més hem de tenir en compte una cosa. Per exemple, les grans empreses que estan ara ubicades a Madrid, perquè és el centre i és realment on ha captat els últims anys, doncs, moltes seus empresarials. També la crisi ha fet recentralitzar a les empreses. Val? Llavors, ara, en aquests moments, per exemple, l'impost de societats es liquida directament a l'Agència Estatal Tributària que està ubicada a Madrid, però aquesta empresa estatal està produint o està venent els seus productes, està generant activitat a tot el territori espanyol. Si Catalunya fos un estat independent, aquesta empresa estatal hauria de tributar a Catalunya per l'activitat generada a Catalunya. Per tant, jo dubto també que empreses que actualment, grans empreses que actualment estan operant a Catalunya, del sector financer, industrial, serveis, etc., deixin d'operar a Catalunya. Llavors, en el moment en què operin a Catalunya, és com quan una empresa opera en un país estranger, ha de tributar per l'activitat generada en aquell país. Doncs això passaria el mateix, no? L'empresa hauria de tributar per l'activitat generada a Catalunya. Sí, però aquests 68.000 ja estan comptabilitzats així com ella explica, la generació d'impostos. Per això la recaptació és inferior. Doncs que les infraestructures tenen un rendiment econòmic important i augmenten el PIB, no? Per tant, si això és veritat, si tinguéssim més infraestructures, tindríem més creixement econòmic, i això sempre, doncs, genera impostos, no? Sí, el corredor mediterrani és un coll d'ampolla que, en el moment en què es pogués
avançar-hi i desenvolupar podria generar activitat econòmica, i generar activitat econòmica vol dir generar bases imposables i vol dir generar més impostos. No, no, els impostos que es recapten a Catalunya no són inferiors a les despeses que ha de fer l'Estat a Catalunya, lògicament. Pues ja no ho sé, suposo que és perquè per despistar o perquè no vol conèixer la veritat, però... Clar, és que clar, a veure, és que actualment és una situació... Clar, el discurs del govern espanyol ara és que Catalunya viu gràcies a l'Estat, però és que els diners que ens presta l'Estat són els que generem nosaltres. És a dir, l'Estat no ens dona res, ens dona part dels ingressos que l'economia catalana genera. Aquesta és la qüestió. El que passa és que ells utilitzen un altre argument. Jo venia directament a la pregunta. Els recursos que generem els catalans avui en dia són suficients per pagar-nos tot el que necessitem? Sí, sí, sí. Mira, tenim un gràfic que això no l'hem, un quadre que no us l'hem dit perquè això és d'un altre estudi, però aquest és el balanç. És a dir, els ingressos addicionals que tindria la Generalitat actualment... Bueno, el que vam fer aquí és dir, si del 2006 al 2009 la Generalitat hagués sigut... O sigui, si Catalunya hagués sigut un estat independent, quants ingressos de més hagués tingut la Generalitat? Doncs hagués tingut una mitjana d'aquests 4 anys de 49.000 milions més. Les despeses addicionals que hauria d'assumir la Generalitat, si fos un estat independent, 35.000 milions. El benefici, el guany fiscal és de 14.000 milions. Per tant, generem més que suficient per assumir les despeses que com a estat hauríem de tenir. Això vam fer-ho ja fa temps amb la Marta, però com que hem pensat de posar-ho per si sortia la pregunta. Però... No he vist dels arguments en contra de la independència de Catalunya, no he vist cap argument solvent econòmicament. El que diuen són qüestions de fer por, afirmacions gratuïtes, però no hi ha un estudi que demostri la no viabilitat de Catalunya, no? I si realment Catalunya és un cost per a Espanya, com venen a demostrar ara, doncs potser el millor que podem fer és marxar, els farem un favor, no? No, a més Catalunya, només comparar-ho en termes de PIB per càpita, que és com es mesura la riquesa dels països, doncs es situa molt per sobre de la mitjana de la Unió Europea, es situa com Suècia, Finlàndia, més o menys com d'una manera similar als països més desenvolupats de la Unió Europea i que tenen un tamany de població similar. Per tant, clar, si Catalunya té potencial econòmic suficient per poder generar ingressos impositius i poder-se finançar tota la despesa pública que necessitarà. És que és bastant de calaix mirant les quatre xifres macroeconòmiques que tenim. Dir-vos que ara, el mes de juliol, els nostres empresaris i professionals pagaran per primer cop l'impost de societats a Catalunya, que no ens aturarem, que ja fa un any que estem pagant els nostres impostos, que recordem que el govern català ens va dir fa 3 mesos que posaria els mitjans perquè poguessin fer els pagaments, que ens empara la Constitució espanyola, l'Estatut, la Llei General Tributària, que puguem pagar els nostres impostos a Catalunya. Demanem, si us plau, que el govern posi els mitjans perquè ho puguem fer d'una forma més pràctica com la que hem fet fins ara. Gràcies.